col·lectius que venen funcionant i d'una manera eficient, que estan donant cultura al poble, en alguns casos maltractats per l'administració autonòmica, com és el cas de les bandes de música o les corals, i continuen funcionant, a pesar d'aixòs impediments. Qui els hauria d'ajudar, qui els hauria de possibilitar el millorar, diguem, les xarxes mancomunades, com comentaves tu, jo crec que nosaltres des d'un ajuntament es pot fer. Si pensem en àmbit comarcal, de mancomunitats, jo crec que les possibilitats es multipliquen. I tenim així col·lectius que estan demostrant que estan treballant a gust, que estan promovent la cultura, una cultura de base que arriba que pocs països ho tenen.